Soc Joan Roca, soc el cuiner del celler de Can Roca. El celler de Can Roca és un restaurant familiar, som la tercera generació que ens dediquem a aquesta feina, i junt amb els meus germans, amb en Jordi i amb en Josep, doncs dirigim i portem i disfrutem del restaurant del celler de Can Roca. Catalunya és un territori privilegiat, no? Privilegiat en molts sentits. Privilegiat per el producte que té, degut al territori, degut al clima, degut a mil circumstàncies que fan que tinguem un producte realment excepcional, i també és privilegiat perquè ha estat un territori esponja de moltes civilitzacions que han passat per aquí i que han deixat pòsit i que ens han deixat maneres de cuinar, receptaris, tècniques, que han fet de la cuina tradicional catalana una de les cuines més riques del món. La nostra influència, la primera influència nostra, és la cuina tradicional catalana. És a dir, nosaltres venim d'un restaurant de cuina casolana, jo vaig aprendre a cuinar amb la mare. El primer que vaig aprendre va ser això, va ser la cuina de tota la vida. Després hem tingut la formació acadèmica a l'Escola d'Hostaleria d'aquí a Girona i després hem voltat, no? Hem voltat i hem voltat molt per França. França és un país de referència, també ens ha ensenyat molt i per tant doncs, podem dir que a poc i a través d'anar-nos movent per cuines diverses, inclús d'altres països, hem anat configurant una miqueta una manera pròpia d'entendre aquesta cuina moderna, sense oblidar i sense allunyar-nos d'aquest punt de partida que ha estat sempre la cuina catalana, no? Hi ha una sensació o una recerca d'aquesta idea, no? De compromís social, no? Però també perquè entenem que el viatger, el gourmet, el turista gastronòmic que cada vegada ens visita més i que nosaltres ara mateix tenim un percentatge molt elevat d'estrangers que venen a conèixer el celler de Can Roca, però venen a Girona, venen a Catalunya, no? I volem que se sentin a Girona, i volem que se sentin en un entorn que és el que ha construït aquesta cuina, i volem explicar-los a través d'aquests productes on estan. Per cuina catalana jo entenc la cuina que fem aquí, que fem a Catalunya, la cuina que té a veure amb la nostra memòria gustativa, és a dir, amb el pòsit que d'alguna manera tenim, la cuina feta amb els productes que tenim aquí, però Catalunya ha estat sempre un país molt obert, no? I per tant jo no vull dir que cuina catalana no sigui un plat en què pugui incorporar un element que pot ser bé d'una altra cultura, com en el seu moment ho va ser el pebrot, la tomata o la canyella, no? És a dir, jo no fujo d'utilitzar espècies i d'utilitzar elements d'altres cultures i els incorporo a la meva cuina. Jo crec que la cuina catalana ha sigut sempre, i ara més que mai, és una cultura oberta, és una cultura que manté una identitat, però que està oberta a interpretacions. Home, el vi català hi és molt present, i a mi em consta que en Josep podríem dir, i això ho dic jo, perquè ell segurament no ho diria, però ell ha intervingut d'una manera bastant activa en millorar els vins catalans, sobretot els de per aquí, els de més a prop, perquè les complicitats i les relacions d'amistat amb enòlegs i amb productors de l'Empordà, sobretot, o inclús de Priorat, ell d'alguna manera, des de la seva òptica, ha ajudat bastant amb consells i amb coses per tal de poder anar millorant tot el que s'estava fent. És a dir, que hi tenim un compromís molt directe i molt ferm amb el que es fa aquí i l'intentem promocionar tant com podem. Ara, amb el món del vi sí que et puc dir que la nostra bodega és segurament una de les més globalitzades que podríeu trobar, perquè hi ha vins de qualsevol racó del món que siguin bons. Nosaltres sempre hem sigut molt inconformistes, tot i que hem partit, com dèiem, de la cuina tradicional catalana. Sempre hem sigut inconformistes i ens hem anat plantejant sovint perquè això s'ha de fer sempre així, no? I perquè aquesta tècnica que feia la seva àvia és la millor o no? N'hi pot haver una altra de millor? És a dir, quan comences en aquest diàleg i comences a plantejar aquest tipus de qüestions, pots anar trobant fils i pots anar trobant maneres de millorar les coses. Bueno, jo crec que és el producte de futur, no? És un producte que està
està compromès, no? Que està compromès amb el territori, amb la qualitat i amb l'autenticitat, no? I per tant nosaltres tenim una miqueta l'ànim de col·laborar, d'ajudar i de participar de tot això, no? Per nosaltres visitar els mercats representa dues coses. Una, entrar en contacte amb la gent que produeix, amb els productes, però també anar als mercats representa per nosaltres una part que fins i tot és lúdica, no? De poder voltar, poder veure, poder trobar què hi ha de nou, què ha sortit, coses que ja no te'n recordaves i que caram, ja arriba el bon temps i comencen a haver faves o hi comencen a haver alguna múrgola o no? Aquesta idea el contacte amb el mercat per nosaltres és vital, no? Les escoles d'hostaleria han representat la introducció en l'àmbit de la gastronomia de la professionalització. És a dir, l'escola de Girona va ser la primera, juntament amb la de la Casa de Campo de Madrid, als anys 60, en posar-se en marxa. És a dir, les escoles a Catalunya, la de Girona va ser en aquest cas un referent i la pionera, tot plegat tenen 45, quasi 50 anys, però no més, no? Per tant, han fet molta feina, és a dir, tenen una vida curta, si ho comparem amb França, que fa 200 anys que hi ha escoles d'hostaleria, tenen una vida curta però molt intensa, és a dir, han fet un paper importantíssim per professionalitzar i sobretot per articular el país de professionals que han fet que tot això que ara està passant sigui possible. Home, el paper del restaurant és de... Nosaltres fem d'anfitrions de casa nostra, però també d'un territori, d'una ciutat, d'un espai. I per tant, jo crec que tenim un paper molt important per fer que aquesta gent tingui ganes de tornar. Al final, el restaurant a vegades és un pol magnètic prou important com per provocar la visita i aquesta visita, un cop es produeix i els portem aquí, hem de mirar que tot l'entorn correspongui amb tot això, és a dir, que tinguin recursos i que hi hagin complements que facin que aquesta visita sigui completa i que tinguin ganes de tornar, no? I per tant, de vegades és el propi restaurant el pol magnètic, però de vegades és la pròpia ciutat, o és un monument històric de la ciutat que els atrau, no? I que després venen al restaurant. És a dir, que és molt important crear sinergies i complicitats en el teu territori, en el teu entorn, perquè tot això vagi a favor de tots plegats. Pels cuiners crec que el màxim reconeixement possible és tenir una tercera estrella, és a dir, per tant, hem tocat el sostre en aquest sentit. La llista a la que et referies, la llista de la revista Restaurant Magazine, és una llista que convé agafar-se-la amb molta distància, és a dir, ser el 5è restaurant del món, això és una cosa que costa molt de creure-te-la, perquè costa molt creure que algú pugui arribar-ho a endreçar, això, no? I per tant, s'ha de ser molt agosarat fer una llista posant els restaurants del món de l'1 al 50, no? I per tant, doncs, això no t'ho pots agafar en sèrio. Això és fantàstic, està molt bé, però nosaltres ens ho prenem més com una anècdota que com un reconeixement real. Jo crec que hi ha gent jove i amb moltes ganes. L'únic problema segurament que hi haurà és que serà difícil articular cases com ara, és a dir, cases, vull dir, restaurants, com ara els que anomenaves, no? Ara mateix estem vivint un moment complicat i un moment que representa una reflexió i un punt d'inflexió respecte a aquest tipus de restaurant que nosaltres hem aconseguit construir, no? És a dir, hi haurà grans cuiners, no sé com seran les cases del futur, no sé com seran els restaurants del futur. Aquestes estructures seran difícils de mantenir i de fer-les competitives en l'àmbit de l'alta gastronomia. O sigui, el que sí veiem, el que sí s'intueix és que de grans cases, de cases on es pugui anar per l'excel·lència al màxim nivell, amb brigades, és a dir, amb estructures de personal amplíssimes, amb la recerca del producte de més bona qualitat possible, i això, evidentment, amb el cost que representa, seran poques, perquè la gent estarà disposada a anar a un d'aquests restaurants un cop a l'any, o un cop cada 2 anys, no cada mes,
com semblava que podia passar fa 2 o 3 anys. No? Això ha canviat. Per tant, això fa que tots hàgim de ser una miqueta més prudents amb el que fem, però també amb el que volem fer endavant, no? I per tant la gent jove una miqueta el que s'enfronta és a visualitzar una miqueta això i a ser molt més pràctics, més realistes, i ser allò una miqueta més, anar a poc i anar veient fins a on o com es pot arribar a fer aquest canvi generacional, no?